Des de la compra del Club Patí Vic per part de l'Ajuntament se sap que aquest tema portarà cua a la ciutat i així ha estat. Aquest dilluns al ple municipal va passar un fet insòlit i és que arran d'una picabaralla entre l'oposició i el govern va acabar amb els grups municipals d'Esquerra, la CUP, el PSC i Vic en Comú Podem abandonant el plenari. Tot plegat tenia origen quan l'alcalde Albert Castells posava a votació la retirada de l'ordre del dia, una moció presentada per Esquerra, el PSC i Vic en Comú Podem per la creació d'una comissió especial d'estudi sobre el model de gestió del Club Patí Vic. Que era urgent posar a treballar la taula d'esports, que està convocada una visita tècnica i política a les instal·lacions, que està convocada des de fa uns dies una reunió política amb tots els grups, també amb el propi alcalde, a mi mateix, el regidor d'esports, per tractar el Club Patí Vic, i atenent que aquestes properes 3-4 setmanes hem de pactar un pressupost, jo els hi vaig demanar que no és que no veiéssim bé aquesta moció, sinó que veiem bé discutir sobre aquesta moció, però en el ple següent, per un ordre de prioritats i per la màxima urgència que suposa per la ciutat haver de prendre decisions urgents per poder disposar de piscines l'estiu que ve. Per tant, crec fermament en l'oportunitat de discutir ara els termes de la moció i crec sincerament que és molt millor deixar-la pel proper mes o el mes següent. Malgrat les crítiques de l'oposició i sobretot d'Arnau Martí, Castells posava a votació la retirada de la moció sense donar opció al debat. Votació que acabava amb els vots favorables de l'equip de govern i dels dos regidors de Somi. Després d'uns moments molt tensos, però, l'alcalde va decidir donar el torn de paraula a l'oposició, on va ser criticat durament. Insinuar que hi hagi deixadesa per part dels regidors per no acudir a la taula de l'esport també ho considerem que és molt poc indicat. I repeteixo, no és un òrgan decisori, l'òrgan decisori és aquest ple. A quin millor lloc per parlar d'una moció que el ple? Poden votar que no, ningú els impedeix votar que no, ningú els impedeix fer esmenes, però negar el debat, negar la possibilitat de presentar la moció tot perquè no l'hem volgut retirar, ho diré d'alguna manera, no és jugar net. Sobre els models de gestió que hauria de tenir un equipament important per a aquesta ciutat com és el Patí Vic i fer-ho col·lectivament, perquè les decisions al segle XXI en democràcia es fan de forma deliberativa, es fan de forma conjunta amb tots els grups democràtics, no amb l'extrema dreta, es fa amb el conjunt de la ciutadania i és el que els estem defensant en aquesta moció. No hi ha transparència i que veig un ple on que a la primera decanto que no els agrada una cosa que els diem, ho pacten amb l'extrema dreta. Vostè em va dir que no ho faria mai, avui s'ha vist. Els 16 que portem aquí no ho hem vist mai, això. Si la memòria no ens falla, això no havia passat mai. No només és trist i lamentable, sinó que és profundament poc democràtic i en aquest sentit em sumo a les teories de la bancada de l'altra banda, diguéssim, i ja veuran quins socis de govern es troben, que no seran els democràtics, seran els autoritaris. La votació va repetir-se amb el mateix resultat i amb els regidors de l'oposició abandonant la sala de plens, deixant a l'equip de govern sol amb els regidors del partit liderat per Josep Anglada. Quedaria aprovada la retirada d'aquesta moció de l'ordre del dia del ple. I passaríem a... Sí? Passaríem a continuació al següent punt, el punt número 1.